Bona tarda. El risc de rebrot a la regió sanitària de les Terres de l'Ebre ha crescut més d'un 150% en una setmana i Protecció Civil recomana no celebrar el Nadal. Els positius per Covid-19 han tornat a enfilar-se en els darrers dies al territori i la velocitat de propagació del virus s'ha situat ja a 1,63. Salut fa avui un cribratge massiu a Vilalba dels Arcs, on el brot de Covid-19 afecta quasi 50 persones. Unió de Pagesos denuncia davant del Departament d'Agricultura els milers de cabres hispàniques que moren als ports afectades per la sarna. Segons el sindicat agrícola, l'administració les deixa morir. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre inicia les obres d'adequació de la nau del polígon del Molló, centre de l'àrea 5G Terres de l'Ebre. S'invertiran 97.000 euros provenents dels fons de reactivació de l'IDC i el consorci format per Tivissa, Móra la Nova, Ginestà Garcia i la Cambra de Comerç de Reus. Els positius per Covid-19 han tornat a enfilar-se en els darrers dies al territori i la velocitat de propagació del virus s'ha situat ja a 1,66. El risc de rebrot també segueix pujant i és de 263, el que suposa més d'un 150% que fa una setmana. Davant d'aquest escenari, el responsable de Protecció Civil a les Terres de l'Ebre, Miquel Alonso, adverteix que el millor seria no celebrar el Nadal per responsabilitat ciutadana. Però sí s'ha de celebrar, adverteix que caldria utilitzar la mascareta a les menjades familiars i ventilar 10 minuts cada hora per reduir un 90% les probabilitats de contagi. Entendre que, per exemple, el Nadal de l'any 2020 no és un Nadal normal. Val? I això és una de les coses que la societat adulta hem d'entendre. No podem fer les mateixes trobades que estàvem fent. No podem anar a veure gent en la que no ens veiem des de fa molt de temps, les retrobades que habitualment se fan al Nadal. Enguany, això no s'hauria de poder fer. Així adverteix el responsable de Protecció Civil a les Terres de l'Ebre, Miquel Alonso, com haurien de ser les celebracions de Nadal. Les mesures restrictives permeten fer àpats amb 10 persones de dues bombolles de convivència diferent. Alonso fa una crida que s'usi la mascareta quan no es consumeixi i sobretot que es ventili les estances. S'ha de saber mal, ventilar 10 minuts una estança cada hora significa reduir pràcticament el 90% de probabilitats de contagi. Són gestos simples. Fins a l'11 de gener es permet la mobilitat comarcal. També traslladar-nos a la segona residència i passar uns dies a un hotel o casa rural. Que vols llogar un hotel, que vols anar, que se permet fer, sí, però ho has de fer. Ah, aquí està la pregunta. Alonso adverteix que, tot i les mesures de sanitat, la gent hauria de ser responsable i evitar la mobilitat. El virus està dins nostre i la mobilitat, com bé dia el conseller, és el que fa, no?, que un virus se desplaça i es vagi movent. Per tant, hem d'atacar és a reduir al màxim aquesta mobilitat. Les restriccions anunciades el divendres seran vigents fins el 28 de desembre, dia que es tornarà a reunir el Procicat per avaluar la evolució de les dades epidemiològiques i endurir més, si cal, les mesures. Salut fa avui dimarts un cribratge poblacional al Vilalba dels Arcs, a la Terra Alta, on un greu brot de Covid-19 ja afecta 27 persones en una població de només 635 habitants. L'índex de rebrot se situa ara mateix en 4.947,9 punts al municipi i la velocitat de propagació en 1,85. Les PCRs es faran per carrers entre les 10 del matí i les 6 de la tarda i es crida a fer-se les proves a tots els veïns de més de 16 anys sense símptomes. L'objectiu és trencar la cadena de transmissió i frenar l'expansió del virus. Salut insisteix en la importància de fer els aïllaments correctament si ho determinen els professionals sanitaris. El cribratge de Vilalba arriba després del que es va fer la setmana passada a Batea, on el balanç del brot és de 85 casos i el risc de rebrot a la població a Batea se situa per sobre dels 10.000 punts. De la cinquantena de positius detectats al cribratge, només dos es van detectar a l'Institut d'Escola de Batea.
que quan fem un cribatge el resultat és la foto del moment, això sempre ho diem. En cap cas, un resultat negatiu ha de ser un passaport per poder abaixar la guàrdia. I sobretot aquest missatge és important, però és més important que mai, ara que estem a les portes d'aquest Nadal, com estàvem dient, aquest Nadal diferent. Necessitem seguir fent i realitzant totes les recomanacions que ja tots sabem. L'evolució de les dades epidemiològiques a nivell de la regió sanitària no són bones, i en concret a la Terra Alta, on en aquest moment tenim aquests dos brots actius importants, tant al municipi de Batea com al municipi de Vilalba dels Arcs. Ho acaba de dir la responsable de Salut, l'evolució de les dades epidemiològiques no són bones a la regió sanitària de les Terres de l'Ebre. L'índex de rebrot segueix incrementant en 55 punts en les últimes 24 hores i aquest dimarts ja arriba als 263 punts. La velocitat de propagació, la RT, també augmenta i és de 1,66, són 13 centèsimes més que ahir dilluns. Salut ha comptabilitzat aquest dimarts a 40 nous positius de Covid-19 per proves PCR o test d'antígens. Això fa que els casos acumulats s'eleven als 5.700, dels quals 5.457 confirmats per PCR o test antigènic ràpid. Hi ha, a hores d'ara, 20 persones hospitalitzades als centres de les Terres de l'Ebre, són 5 menys que ahir, i pel que fa a la xifra de funcions, això sí, cal celebrar que el nombre no augmenta des del dilluns de la setmana passada i es manté en 122 des de que es va iniciar la pandèmia. Per la seva banda, canviem de tema, el delegat del govern a les Terres de l'Ebre, Javier Pallarès, va defensar que es torne a la unitat de la regió sanitària per limitar la mobilitat, almenys en el cas de les Terres de l'Ebre. Així ho va demanar en diverses ocasions al Procicat, també ho va fer ahir dilluns, del qual ell és membre. Tanmateix, Pallarès sí que ha mostrat la seva preocupació per les celebracions a les festes de Nadal i en especial pels actes a l'aire lliure com són les cavalcades de Reis. Javier Pallarès creu que el tancament perimetral a nivell comarcal no s'hauria d'aplicar a les Terres de l'Ebre i que no s'hauria de limitar la mobilitat dins la regió sanitària de les quatre comarques. Així ho ha demanat el delegat del govern a les reunions del Procicat en les quals participa, fent incís en la diferència entre regions urbanes i rurals. El responsable de Protecció Civil al territori assenyala, però, que la baixa capacitat de llits UCI al territori desaconsella ser més permissius que a la resta del país. Nosaltres som 180.000 habitants, 52 municipis, vivim, per sort, molt espaiats en gran mesura, no?, dels municipis. Per tant, el tema de l'àrea bàsica, l'àrea de salut, l'àrea bàsica, jo crec que seria una bona eina per a que la gent, dintre de la pròpia àrea bàsica, i es va fer a la primera crisi, quan se va obrir, ja vam deixar mitjançant el Procicat que es pogués utilitzar el terme àrea bàsica per a que pogués desplaçar de Deltebre a Arnes, per dir-ho d'alguna manera, i jo crec que això és molt important. I nosaltres potser tenim algunes coses bones, per exemple, no tenim problemes de transport públic, però, per exemple, a l'àrea metropolitana el transport públic és un problema importantíssim. Val? Però, en canvi, a Barcelona hi ha, en proporció, 5 llits d'UCI per habitant, fica un exemple, eh? I a Terres de l'Ebre ne tenim 2. En l'entrevista de l'Ebre al Dia, el delegat del govern també ha volgut deixar clar la seva preocupació per les celebracions i actes a l'aire lliure en aquestes festes de Nadal, en concret sobre les cavalcades. I m'alarma molt no únicament veure el concert que es va fer a Madrid aquest cap de setmana, sinó moltes de les activitats que es fan aquí a Terres de l'Ebre, de temes de prenadals, de temes de visites de panys reals. Avui el Procicat ens recomana és que es facin trobades estàtiques, que és bàsicament que els reis estan a un lloc determinat del municipi i la gent en control d'aforament pugui accedir simplement a veure que els reis han arribat. No? I és que aquest dilluns els alcaldes s'han reunit amb la delegació del govern per analitzar les noves restriccions als actes de Nadal i de Reis. La nova normativa només permetrà que les cavalcades siguin estàtiques i a l'aire lliure. Una de les reivindicacions que es van fer ahir a la tractorada dels pagesos que va recórrer les Terres de l'Ebre és el que consideren una alarmant manca de gestió sanitària
per part del Departament d'Agricultura i de la Reserva Nacional de Caça de les desenes de cadàvers de cabra hispànica que hi ha escampades pels ports, víctimes de la sarna. Carlos Sanz, d'Unió de Pagesos, dins la Reserva Nacional de Caça dels Ports de Tortosa-Beseit, va denunciar el cas ahir davant de la seu de Sanitat Animal. Segons el seu testimoni, podrien ser milers els números de cabres hispàniques que es moren als ports afectats per la malaltia de la sarna. Com a prova, Carlos Sanz, dels Reguers i també expert en caça major, va portar davant de la seu de Sanitat Animal una desena de cadàvers de cabra hispànica recollits a diferents indrets del massís. Els pagesos denuncien que els cadàvers es queden allí, on les cabres es moren sense que es faci una gestió adequada dels cadàvers. Segons els pagesos, la població de cabra hispànica hauria minvat de manera alarmant als ports. Per una suposada mala gestió, ens hem trobat en això. Cada dia pastors i ramaders se troben això a les portes dels corrals, els pagesos al mig de les seues finques. La gestió va ser pèssima en animals vius, però és que en animals morts, qualsevol pastor que deixés a morir de 3 a 5.000 cabres de la seva explotació, avui se trobaria davant d'un jutge. Això ens ho trobem a les captacions d'aigua, ens ho trobem dins les finques, dins les explotacions d'intensiu. I què hem de fer? Penseu una cosa, companys, si ens arriba, que ojalà no arribi mai, la peste porcina, què farem en la gestió dels cabalins? Farem el mateix que s'ha fet aquí? El portaveu del grup municipal de Ciutadans a l'Ajuntament de Tortosa, Miquel Albacar, ha denunciat que l'equip de govern encara no ha repartit 210.000 euros dels 350.000 que es van habilitar en la primera convocatòria de les ajudes previstes per als restauradors, comerços i esteticients de la ciutat. Segons el regidor de Ciutadans, de les 364 peticions, prop d'un centenar de sol·licituds encara no han tingut resposta i unes altres 20 demandes han estat rebutjades. Per altra banda, Albacar aposta perquè la xifra dels ajuts per a cada beneficiari s'augmenti dels 400 euros actuals als 1.000 euros, ja que molts negocis, assegura, es troben al límit. Això, en cas que es paguen totes les que s'havien sol·licitat, excepte les denegades, ascendiria el gasto a 137.600 euros. L'alcaldessa s'havia fet la boca gran de dir que donarien 350.000 euros i la realitat és que només n'han donat 137.600 i n'han sobrat 212.000, que el que avui venim a dir és que volem que aquests 212.000 se puguen repartir entre la gent que ho necessita de veritat en aquests sectors. El laboratori tecnològic de 5G de les Terres de l'Ebre s'ubicarà al polígon del Molló de Móra la Nova. El Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre ha rebut una subvenció de 30.000 euros del Consorci del Molló per adequar la nau industrial on s'instal·larà este laboratori. La instal·lació serà operativa a partir de l'any vinent. El Consorci del Molló, integrat pels ajuntaments de Móra la Nova, Tivissa, Ginestà i Garcia, ha concedit una subvenció extraordinària de 30.000 euros al Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre per adequar la nau del Molló per tal d'ubicar-hi un laboratori tecnològic de 5G. Tenim un romanent important de recursos i el Consell Comarcal ens va demanar ajut per a remodelar la nau. Això és un pas previ, la nau que té el Consell Comarcal al Molló, per a que s'instal·li el laboratori 5G allí. Hi ha una sèrie d'obres civils per a adequar la nau perquè es pugui establir aquest laboratori de 5G. I el Consell Comarcal ens va demanar com a consorci si podíem fer una aportació extraordinària d'un projecte d'interès per a la comarca i ho vam portar al ple del consorci a tots els membres del consorci sense cap excepció, ens va semblar perfecte. Es faran testejos tant a dins de la nau com a la part exterior. Aquesta nau que fa anys que tenia el Consell Comarcal i que no se li donava cap ús, doncs serà la que albergarà un laboratori 5G. Vol dir que dintre d'allí se faran els testatges en plan indoor. La resta de polígon ens podrà servir per també anar provant, anar testejant diversos projectes, però que no necessiten d'aquest tancament. No, diguéssim. Una part de l'adequació d'aquesta nau també s'ha finançat amb fons de l'IDC. Les obres fa uns dies que han començat i el laboratori serà operatiu a partir de l'any vinent. I l'empresa municipal d'Aigües de Tortosa, Aigües de Tortosa, engega una nova iniciativa sostenible i solidària. Canviar la factura del paper per la factura electrònica. Així, a partir de l'estalvi, per cada canvi s'aportarà un euro cap a Càritas i a la Creu Roja.
A partir d'ara, les factures d'aigües de Tortosa es podran rebre de forma electrònica i deixar-ho de fer en paper. Això ajudarà a la sostenibilitat i també a la solidaritat, ja que per cada canvi de factura de paper a electrònica es donarà un euro a dues entitats socials de la ciutat, Càritas Diocesana de Tortosa i Creu Roja, entitats que donen resposta a les persones vulnerables. I ho farem a partir de la petició a tots els usuaris d'aigües de Tortosa de canviar el format de la factura de l'aigua, la factura que tenim del rebut de l'aigua, que en aquest cas seria passar-la de paper a factura electrònica. Portem a terme dues accions. D'una banda, apostem per la sostenibilitat, ja que evitem l'ús de paper, i d'altra banda, el que fem també és poder fer aquesta acció solidària. El canvi es pot demanar per correu electrònic, pel web o de forma presencial a les oficines d'aigües de Tortosa. Des de l'Ajuntament s'anima a fer este canvi per ajudar a la reducció de residus i per poder portar un gra de sorra a la solidaritat. Esta acció se suma a d'altres que ja assumen l'Ajuntament de Tortosa i Aigües de Tortosa, com sempre acompanyats, o la decisió contra la pobresa energètica per assegurar el subministrament d'aigua durant la pandèmia. Doncs ho deixem aquí per avui. Tornem a les 6 amb Josep Pitarch i totes les notícies de la jornada que també trobaran a l'ebredigital.cat. Gràcies i fins demà. Adéu.